Hola nois, com esteu? Avui tenim un convidat molt especial i el vam tenir en un altre vídeo, que és el Pablo, de Dreaming Spanish. Hola, Pablo! Hola Laura, moltes gràcies un altre cop per convidar-me al teu canal. Sí, és que he pensat que seria molt interessant perquè no sé si... Jo sé que alguns dels meus seguidors també et segueixen a tu, però no sé si saben que també que parles català, que ets de Sabadell i res. Sí, jo crec que els més assidus potser sí que han vist algun vídeo en el que explico els idiomes que parlo i tal. Ningú sabia fins ara que sóc de Sabadell. Crec que és algo que no havia mencionat mai. Sí, i de fet m'havia plantejat si era bona idea o no. Fins ara sempre havia dit que sóc de prop de Barcelona i pensava, si en el futur per alguna casualitat es fa el canal superpopular, no vull que vingui la gent a molestar-me, no? Sobretot si potser en algun vídeo es veu alguna zona concreta de Sabadell, potser on viu la meva mare o alguna cosa, però bueno, ja està, Si ja ho vols hem dit, tallem el no passa vídeo i res. tornem a començar. No passa res. A més a l'altre vídeo que hem gravat també ja ho hem dit. També ho hem dit, perdó. res. Sí, Sí, jo sí. també t'entenc, perquè jo també moltes vegades dic que visc a Alemanya, no dic concretament on visc, o, per exemple, al principi no volia dir d'on era, però al final vaig dir que era de Torelló. Espero que no sé, que no passi res. Jo crec que a la gent li fa gràcia saber d'on ets. Sabadell és una ciutat, de fet, bastant gran. Sí. Sí, és una de les ciutats més grans de Catalunya. Sí, i res, primer havíem pensat parlar una mica de Sabadell, potser ara en podem parlar una mica, però després hem dit, va, seria també interessant parlar de les llengües que has après, perquè n'has après moltes. I res, doncs si vols explica'ns una mica això, què t'agrada més de Sabadell, o si algú va a Sabadell, què no es pot perdre d'aquesta ciutat. Molt bé. Sabadell no és una ciutat turística. Absolutament no és una ciutat turística. Sí que hi ha alguns estrangers i he vist alguns estrangers, he vist a gent, no sé, veïns potser parlant anglès i una cosa, el que més em va sorprendre és un dia el tren, crec que era el tren de la Renfe, tornant de Barcelona cap a Sabadell, perquè Sabadell està força a prop de Barcelona, es pot anar en mitja hora en tren. Sí. I tornant al tren vaig escoltar dos persones japoneses parlant japonès. Ah, clar, i tu parles japonès i et devia fer molta gràcia. Sí, va ser després de que jo tornés del Japó, tornés Quina il·lusió. Sabadell. Sí. I vaig anar a parlar amb ells, tenia curiositat per saber, perquè era a més al vespre, llavors era una hora d'estar tornant a casa, val? No era una hora d'anar a visitar algú. I sí, tenia curiositat, i la persona aquesta era entrenador, com a assistent, no sé com es diu, el segon entrenador Sí, segon entrenador. de l'equip del Sabadell. Ah, què dius? Però de quin esport? Perquè, perdona, de l'equip de futbol de Sabadell, Ah, molt bé. perquè en aquell moment el propietari de l'equip de futbol Sabadell era un japonès. Ah, mira, que curiós. I sí, hi havia portat un jugador, que era japonès també, i llavors tenien el segon entrenador que servia per comunicar-se també amb aquest jugador japonès, no? També una mica de feia una mica també de traductor. Sí. Que interessant. A Sabadell, sí, vaig conèixer aquests, però després a Barcelona també he conegut molts japonesos que estan allà perquè volen o practicar el futbol o practicar ser entrenador de futbol o formen part d'un equip de futbol allà a Barcelona. Ah, que curiós. Sí. Sí. I això és maco, perquè això passa, perquè, per exemple, a mi m'ha passat ara que parlo rus, quan sóc a Barcelona m'adono que hi ha molts russos, o que hi ha botigues russes, o que hi ha... Saps què et vull dir? I era una cosa que jo abans no sabia, perquè, clar, jo anava pel carrer i sentia bla, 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 i no deia, això és rus, saps? Clar, ni ho identificaves. I suposo que a tu et passa el mateix amb el japonès, que vas pel carrer i sents que algú parla japonès i pensa, ai, i fa il·lusió i bueno, no sé, trobo que uneix. El japonès sí. A Barcelona només pels turistes ja està per tot arreu, no? Sí, clar, això és veritat. Però a Barcelona he arribat a escoltar tailandès. Uau, clar, perquè tu també... Sí, ara que parlem del tailandès també... Clar, és que tu has viscut... Això ja ho hem vist a l'altre vídeo. Has viscut en diferents països i tot això, i una cosa que trobo molt maca que sempre has
has après les llengües dels països en què has viscut, però a part les has après Excepte bé. Finlàndia. Excepte Finlàndia, però crec que és perdonable. Crec que és perdonable. Sobretot perquè hi vas estar només un any i, clar, a Finlàndia la gent parla l'anglès perfecte, no? I el vaig estudiar a l'escola, el finlandès. El que passa és que va ser el mètode tradicional que després de fer l'examen t'oblides de tot, pràcticament. Clar, i si vas molt amb teoria, jo crec que el finlandès, sobretot, és molt complicat, perquè altres llengües, Sí. potser si aprens, el francès de manera molt teòrica, com que és una llengua que s'assembla, mira, potser encara, no sé, avances. Però, clar, finlandès és complicat. Sí, llavors, d'acord, i, per exemple, vas aprendre el japonès, crec que m'has comentat que al cap d'un any, més o menys, ja podies mantenir converses. Fer una mica de tot, sí. Sí, fer una mica de tot, vull dir que està bé, que ja podies, diguem-ne, sobreviure en japonès, que està molt bé després d'un any només, sí. I llavors, jo tinc certa curiositat per saber, perquè clar, tu llavors vas arribar a un nivell molt alt de japonès i va ser després d'aprendre el japonès que vas començar a aprendre el tailandès, no? I vas trobar que se't feia més fàcil aprendre el tailandès després de ja haver après el japonès o no? Una cosa que se't fa molt fàcil és que si ja has après un idioma abans, ja saps que pots. Sí. És una por Aquesta que ja no barrera tens, ja no i la això t'ajuda tens. molt. Sí. Això n'hem parlat també, perquè a mi, si una llengua així tan diferent, la veritat, em fa una mica de por. Em fa por, sobretot, haver-hi de dedicar molt temps, perquè sé que és possible, no és que sigui impossible, ja imagino que és possible, però penso, s'hi ha de dedicar molt de temps. Clar, tenint aquesta experiència, sí, et treus la por de no poder, que si és la teva primera llengua estrangera, pot ser que la tinguis. Aprens bastant quines coses ajuden i quines coses no ajuden, no? Saps més o menys amb què vas perdre el temps i què et va ajudar. Clar, i vas més ràpid, llavors. Sí. Tens una idea de quant de temps trigaràs i llavors és més fàcil decidir si la inversió de temps val la pena o no val la pena. Clar, tu ara, per exemple, vivint a Tailàndia, realment val la pena aprendre la llengua. Però, en canvi, potser ara, que no tens pensat tornar a Finlàndia, no et val la pena, no?, aprendre el finlandès, per exemple. No. Tindria que, no sé, aprendre alguna cosa, descobrir alguna cosa que m'interessés molt de la cultura o del país ara mateix per aprendre una llengua tan minoritària, no? Clar. Sí. Sí, té lògica. I llavors ara em comentaves també, abans que comencéssim a gravar, que també que estàs aprenent xinès, no? Sí, ara mateix m'estic concentrant molt amb el xinès. El tailandès ja el parlo força bé i sí que vull seguir millorant, però he arribat a un nivell en el que entenc força els podcasts i tal. Llavors, només me'ls poso quan vaig al lavabo, quan soc al tren o caminant pel carrer. I ja puc anar millorant. Les estones mortes. Sí, de manera passiva. O inclús amb la meva dona, quan mirem alguna sèrie a Netflix i tal, la mirem en tailandès. Així que ja sé que seguiré... I la meva dona em parla en tailandès. Ah, que bé, sí. Llavors ja sé que tindré un mínim d'exposició al tailandès i les hores que tinc, el temps que tinc, que em puc asseure i em puc concentrar en una cosa, crec que ara em surt més a compte dedicar-les al xinès, que realment necessito aquest temps d'estar concentrat. Sí. Però has dit una cosa que trobo que pot ser molt útil per tothom que està mirant aquest vídeo, que s'han d'aprofitar les estones mortes. Jo trobo que la gent diu molt, no tinc temps, però moltes vegades tens aquestes estones mortes. Per exemple, jo cuino cada dia, o no sé, vaig a la feina. Saps què et vull dir? Sempre tens estones mortes. Sí. El que passa és que hi ha gent que té el xip de no, si no tinc 2 hores seguides no val la pena, no cal ni posar-m'hi. En canvi, potser, mira, fas 10 minuts al matí, 10 minuts al migdia, 10 minuts a la tarda, i mira, ja tens mitja hora feta. Sí, inclús jo ara, el meu objectiu són passar 2 hores escoltant xinès cada dia, sí, uau. Però aquestes 2 hores mai les faig seguides
I això, És que- quan estic esmorzant, potser escolto o miro uns dibuixos animats en xinès 10 minuts. I després a l'hora de dinar una estona més. Tot I suma. després... Sí, i al final 2 hores al dia es pot arribar. Sí, una cosa que et volia preguntar també, a part dels idiomes, clar, tu has anat visquent en diferents països i tot això, i hi ha alguna cosa que trobis a faltar? Que diguis, ostres, això ho trobo molt a faltar, per exemple, de menjar o de tradicions o de coses que dius, ostres, quin greu. Sí, jo amb el menjar no sóc gaire tiquismiquis, però sí que, a veure, alguna cosa sí que m'agradaria d'aquí i d'allà, no sé, del menjar japonès o d'algú de Catalunya o del menjar d'Espanya. Però més que res són les coses pràctiques del dia a dia el que més trobo a faltar. Sí? Tens algun exemple? Coses com lo pràctic que és el transport, per exemple, a Japó, no? Sí. Que saps que el Que tren... sempre A veure, ve a l'hora. aquí a Bangkok... Sí, aquí a Bangkok tampoc està malament perquè sí que visc a prop d'una estació del metro. Sí. Però sí, depèn del que vulguis fer. No sé, saps que, per exemple, la qualitat del servei d'atenció al client, a restaurants i tal, és molt diferent a Japó. Segur que hi ha coses de Catalunya que també trobo a faltar, que sí, són aquestes petites coses del dia a dia. O el que comentaves abans, hi ha una cosa que trobo molt a faltar és, per exemple, el dia de Sant Jordi, que mai soc a Catalunya el dia de Sant Jordi i és... Bueno, clar, amb la pandèmia i tot segur que és diferent, però... Ai, era un dia maco, O, per exemple, ara, els anys que no puc... Sí, els anys que no puc anar a casa per Nadal, és estrany. Em poso les Nadales... No sé, amb una xocolata calenta, allò, amb les Nadales, i penso... Sí, però... Sí, també hi ha coses que si jo ara tornés a viure a Catalunya, segur que trobaria molt a faltar d'aquí d'Alemanya. Vull dir que és això. Sí. Tens el cor dividit. Sí. Jo molts anys he pogut tornar per Nadal, però ara aquest Nadal serà el segon Nadal que passaré allunyat de la família. Sí. I sí que m'agradaria poder-hi tornar. Sí. Però bueno, potser l'any que ve. Sí, exacte. Sí. Potser l'any que ve. Pablo, moltíssimes gràcies, crec que ha estat molt interessant. I res, per cert, ja ho vam dir a l'altre vídeo, però també hem fet un vídeo al canal Dreaming Spanish, en què he parlat d'una experiència que vaig tenir a Tòquio. Sí, no sé si és interessant. La Laura ens parla del seu mini viatge a Tòquio. Exacte. I és en castellà, per això el vídeo. Sí. Però si voleu aprendre castellà, doncs sí, veniu al canal, que tenim molt contingut en castellà. Molt bé, Pablo, moltíssimes gràcies i res, que vagi molt bé. Gràcies a tu i, per cert, aquest és el primer vídeo que he gravat en la meva vida en català. Molt bé! Que guai! De res. Doncs res, me n'alegro molt i crec que potser molta gent li farà gràcia. Sí. Molt bé. Molt bé. Vinga. Molt bé, Pablo, que vagi bé. Adeu. Igualment. Adeu. Adeu.